Es interesante lo que comentas. Y te ha contratado el mismo centro. Ya, pero quien ha hecho el encargo es el centro. Vale. No deja de ser curioso. Pero fíjate un poco el tema, ¿eh? De apagafuegos. En otro contexto, pero siempre hay necesidades. Pues eso. ¿Eh? Andaban. Bueno, una mica per al·lusions. El Miquel ha fet com esta radiografia de la situació actual, però nosaltres com a grup, en aquest procés de 5 anys, no, i d'anàlisi de documents i potser sumant-nos a moviments teòrics, no, en els que podíem estar pròxims i buscar aquesta mirada des de la complementarietat, nosaltres amb el propi discurs en algun moment també ens hem tingut que recol·locar nosaltres mateixos, perquè sempre hem portat a la motxilla el treball de la mancança, on hi ha les dificultats, no? El del salvar, el d'empoderar, el de reequilibrar balances, no? Però se'ns va aquesta mirada allà on hi ha dificultats, on hi ha problemes, no? Com a salvadors i a pagar pocs. I amb el discurs i amb la construcció, no, del grup i de l'estallar, és una de les coses que hem volgut deixar com molt clara, i el poder mirar aquesta mirada integral i aquesta mirada des de perspectiva i d'anàlisi i no només allà on hi ha les dificultats. Perquè si no perdem la part de la nostra intervenció si només ens centrem allà on hi ha la dificultat, sinó com se generen, quins són els mecanismes, no, d'exclusió i quin paper hi juguen els altres. I bueno, és un procés no només en l'àmbit d'educació social i escola, no, sinó com a professió que ens hem anat construint, i el discurs teòric l'hem anat construint a mesura que hem anat fent. Som una professió molt nova, no, i hem anat fent i hem sigut acció. I el fer d'acció moltes vegades ens ha col·locat sempre està com donant suport al marge o a les dificultats. I hem de tindre clar, no, que la nostra professió també és d'anàlisi, de reequilibrar i de veure endavant aquests mecanismes que generen aquestes desigualtats i no només centrar-nos a la part de complementària o a pagar poc. I bueno, una mica el que tu deies, farà uns 2 anys o així vam fer una jornada on vam convidar a la gent de Barcelona, no, que estaven amb l'experiència dels educadors socials als barris i dins dels centres, i també va vindre una escola d'aquí a Barcelona on hi havia una educadora social i una psicopedagoga, i deia: és que us estic sentint i em ressona que parleu des del problema. I nosaltres vam començar a treballar des de l'educació social sense haver tingut el problema. Després van aflorar coses, no, a partir de les mirades de centrar-nos, però no teníem aquest discurs de tenir un problema i col·loquem un educador social. I bueno, això també va donar aquesta mirada com més rica, no, i diferent, no, d'aquesta manera que ho pugui sortir. I bueno, m'ha ressonat i he pensat que hi havia d'intervenir. Passa la paraula. Lligat també amb el que diu la companya que ha parlat ara abans de la Maria, doncs també els canvis antropològics i socials, no? També aquells nens i nenes o famílies, que degut als canvis de família, que és família en plural perquè n'hi ha tantos tipus, no? I poden aflorar també altres problemàtiques, o antropològics, tot el tema de la globalització, els alumnats de diferents procedències, no? Doncs aquí també hi podem ajudar, juntament amb altres companys mestres, o això, antropòlegs, sociòlegs, no? Que també hi tenen molt a dir, o podríem fer aquest treball transversal i en xarxa, que com a educadors i educadores, doncs, estem preparats per fer-ho. I, no sé, també lligat amb això, doncs, fent el paral·lelisme amb els alumnes amb necessitats educatives especials, no? També sempre es tendeix més a fixar-nos en aquells que tenen cap avall, no? Diguéssim, les altres capacitats, doncs, penso que treballo en una escola amb un CIEI també és educadora, i el que deia això, d'aprofitar-se, no, el sistema de que figures que tenen una formació més elevada, com estem fent, els està sortint bé de preu, i també doncs, manca coneixement de com actuar, no, davant d'aquestes situacions de les escoles amb aquests alumnes, que tenen altres capacitats, que bé, també serien un altre col·lectiu.
Després diran que no som disciplinats els educadors, i tenim un supermercat de temps, i a les 12. Molt bones. Jo és que això, em costa veure les companyes que estan parlant i a mi doncs, també m'agrada doncs, poder afegir alguna cosa. Bueno, jo en tot cas bueno, agraeixo molt la teva intervenció, em sembla que ens has fet una radiografia de com està i sobretot a mi doncs, m'agradaria que ens aturéssim a veure quin imaginari o quines funcions són les que pensen tant des de les escoles com des de la pròpia administració que pot fer una educadora social, o en aquest cas una TIS perquè és la que li han regulat. No? Jo us convidaria a que llegíssiu, precisament surt amb el butlletí, un document que vam treure fa més o menys un any doncs al CES i que precisament eren les funcions que pot desenvolupar una educadora o un educador a dintre d'un doncs, centre educatiu escolar en aquest cas. Perquè doncs, el que d'alguna manera vam intentar traspassar és aquesta mirada de que és una persona que va ajudar, que va sumar. Si tinguéssim que donar les respostes a aquelles preguntes que, o a aquells dubtes, moltes no les tenim, però algunes sí que les tenim clares. O sigui, és una persona que tant va donar suport com va intervenir. O sigui, com és una persona de que ha de formar part, és essència del propi centre. I amb aquesta idea tenim clar que no anem a substituir doncs, feines i tasques que té un mestre. Un mestre, un professional, bueno, un professor, que se li diu, un professor de secundària, té la responsabilitat de les persones que té al davant, per tant, de l'alumnat. El que vol dir que té la responsabilitat tant de la seva part acadèmica com de la seva part personal i sobretot de secundària, a més de la professional. El que vol dir que doncs, el que no es pot fer, sobretot tenint molt clar la idea d'una integració global, és de que nosaltres ens féssim responsables a lo millor de la part emocional i, doncs, i en canvi doncs, el professional és el que té que fer-se responsable de tot l'altre. Llavors, nosaltres el que és molt clar és que anem a aportar aquesta mirada que tenim comunitària, social, democràtica, participativa, doncs, en el centre, que no anem a substituir, sinó que el que sí, anem a acompanyar moltes vegades amb tot allò doncs, que un professional, en aquest cas el mestre, pot estar més coix. Vull dir, això és una de les coses. I com molt bé doncs, ens ha pogut manifestar, no anem solament a intervenir en problemàtiques, en situació de risc. O sigui, la nostra idea és plantejada que podem fer mirades de reptes de l'educació, no solament de necessitats que tenen les escoles i puntuals. Llavors, amb aquesta idea, el que es planteja és que no solament és amb alumnat en risc o en situacions problemàtiques, sinó que és a tota la col·lectivitat. O sigui, i bueno, la companya doncs, ha demostrat molt bé alumnat en risc, no és potser l'escola que ella n'està, però en canvi l'alumnat doncs, té bueno, doncs certes relacions potser doncs, de com es veu la seva participació o la relació amb els altres, que això d'alguna doncs, manera s'ha de posar sobre la taula. Llavors, amb aquesta idea, una mica, i doncs m'agrada molt que hagis fet tota aquesta participació perquè nosaltres com a grup i per tant assumit com a CES fem una proposta de funcions que pot fer un educador o una educadora que de fet sí que és veritat que si mirem allò ens espanta veure quantes coses, diem funcions que pot fer, no vol dir que les tinguem que fer totes alhora perquè sí que ens agafaria un patatús, però si més no és aquesta línia, aquesta mirada de que no anem allà ni de salvadores, perquè això de vegades sí que tenia la imatge, anem a fer allò doncs, de que els mestres no en saben, no anem a salvar ningú nosaltres, a veure, que el que anem a fer doncs, és a aportar i a donar aquesta mirada doncs, de comunitària, social, educativa, participativa doncs, al propi centre. I en aquest sentit, doncs, bueno, per això us prometo que si us convido a que pugueu llegir el document on d'alguna manera mireu que la mirada que donem és la de treballar amb corresponsabilitat, doncs, ajudar, intervenir amb les coses que s'ha d'intervenir, però no substituir mai la feina que la responsabilitat és d'uns altres. Tu vols concloure? No, jo crec que ja han dit forces coses, de la gràcia sí. Aquí, no? Que les aportacions passen una mica entre tots i tant. Jo, per acabar, i anem a fer un cafè i seguim discutint-ho. Com a CESC, com a col·lectiu professional, tenim molts debats encara per fer,